I acaben de presentar la Marina Rossell, també convidada a aquest concert homenatge a en Carles Sabater. A hores d'ara, el que us podem dir és que per les escales del Palau Sant Jordi continua entrant gent. Marina Rossell saluda Pep Sala i és a punt d'interpretar El viatge llarg. Hem vist també moltes emotives pancartes que deien coses com Carles, et recordem, Pep, estem amb tu. O Carles, ens has donat els millors anys. Quan vam escollir aquesta cançó? Deia que quan vaig escollir aquesta cançó, Llarg viatge, el Pep Sala i la Laura Jou, la nòvia del Carles, em van comentar: és com si el Carles baixés una estoneta i ens digués a l'orella les paraules d'aquesta cançó. Viatge llarg! Nit és un viatge llarg.
Aquest era el tema Viatge llarg, interpretat per Marina Rossell i Pep Sala, tots ells ocupant el lloc que ocuparia Carles Sabater en un concert del Sal. En Pep Sala ja havia presentat al principi del concert els components de la banda inicial, però aquesta banda s'anirà enriquint d'altres col·laboradors que han format part de la història del Sau.